incorporaran noves mesures de seguretat amb l'objectiu de garantir un entorn més controlat i segur per tots els assistents. La policia local de Martorell incorpora noves eines. Marxem cap allà amb el Manel Gómez. Manel, bona tarda. I quines són aquestes eines? Bona tarda, Jessica. Doncs, efectivament, la seguretat és una de les principals preocupacions que tenen absolutament tots els ajuntaments quan organitzen esdeveniments que tenen una previsió de gran afluència de públic. Ara mateix, com bé deies, estem a la Fira de Primavera i a partir de demà ja comencem amb els principals concerts. Nil Moliner, Lia Cali o Chambao. Es preveu que hi hagi moltíssima assistència. Què és el que fa la policia? Doncs, a part del sistema i del pla de seguretat que té dissenyat habitualment, incorpora un sistema de videovigilància de 360 graus. Què vull dir amb això? Les imatges que devem estar veient ara mateix, podem veure que hi ha un remolc d'una alçada d'uns 4 metres i mig, amb 6 càmeres que agafa un ventall de gravació de 360 graus. Però no només les grava de manera local, sinó que les envia al centre de control. Així ens ho explicava el regidor de Seguretat Ciutadana, Lluís Segarra. El pas que hem donat és que tindrem aquesta càmera que hi ha aquí darrere, que és una càmera 360, que ens permetrà als esdeveniments on hi hagi molta gent doncs, gravar-ho a fi de fer prevenció i seguretat de cara a l'esdeveniment. Doncs l'avantatge és que són mòbils i per tant les podem moure d'un lloc a l'altre. Tenim la gravació igualment al mateix moment, per tant és en directe i a més també les imatges queden gravades per prevenir possibles incidents que hagin pogut passar. Doncs aquest sistema no només és pioner, almenys aquí a Martorell, que és la primera vegada que s'utilitza, sinó que s'incorpora en el sistema de gravació de videovigilància que tenen amb càmeres absolutament a totes les entrades de Martorell. Són càmeres lectores de matrícula que alerten quan llegeixen una matrícula d'algun vehicle que té algun tipus de requeriment o alguna cerca especial. Aquestes càmeres, la que incorporarem aquí en aquesta Fira de Primavera de 360 graus, com ens deia el regidor, són dos principals motius: seguretat passiva, que és dissuasòria, i seguretat activa. Si malauradament passa alguna cosa, almenys es tenen les imatges. I tant, moltíssimes gràcies, Manel. Doncs la seguretat per reforçar la seguretat per acabar gaudint de la festa. La temporada de